8:46 del dematí, hora americana. Un minut de silenci recordava les víctimes dels atemptats a la mateixa hora, que ara fa 10 anys. Són els familiars de les gairebé 3.000 víctimes a la zona zero de Nova York. El president dels Estats Units, Barack Obama, i l'expresident Bush han encapçalat la inauguració del Memorial als Caiguts en un acte on no hi ha faltat l'emoció. S'han llegit els noms de cada una de les víctimes de l'11S a les Torres Bessones, al Pentàgon i també a l'avió que va caure a Pensilvània. Fa 10 anys, el món sencer tenia la mirada posada a la zona zero de Nova York. Molts varen seguir els esdeveniments en directe a través de les televisions, però també n'hi ha que varen ser testimonis de la tragèdia. És el cas del dissenyador mallorquí Sebastià Pons i la seva mare. Amb ells hem recordat el major atemptat terrorista de la història. Me vaig aixecar, vam anar en el terrat que teníem a dalt de la finca i clar, vam veure que el forat a la torre amb un fum negre, molt espès, molt... Jo no l'he tornat a veure per mai en aquest fum, una cosa que t'impressionava molt. I aquí va ser quan vam dir, mira, m'on anàvem perquè això no sabem com pot prendre. No sé, jo és que no sabia si la torre explotaria o... Algo gros era allò. Vaig comandar de les cames i corrents, i no sabia on anàvem. Ja duia una sabata xuquí, me sortien xuquins. I llavors me'n vam anar cap allà, bastant en fora. Jo en Miquel li vaig dir, falta una torre, mireu, i me diu, falta una torre. I així quan miram, va caure la segona. És una situació que la ficció entra dins la realitat. Passava feia un aló i vindo amb mascarilla i mos demanaven per tot allò on anàvem, el carnet i el passaport, això. I de repente que t'ataquin allò i veure allò davant dels teus ulls amb un parell d'hores que va passar tot que caiguin, d'això no te'n queda el mercat de per vida. Jo no he tingut ja d'anar-hi per allà a la vora. Un dia si mateix vam anar a fer una volta. Però vaja, no he tornada. No és igual. No veu, què que enviava, però jo no era el que era llavors amb aquelles torres i tot tan bé. Amb aquest desastre que vam fer, la gent per mi ha que enviat. Jo no me fa il·lusió tornar-hi. L'atac terrorista també es va viure amb molta intensitat aquí a Mallorca. Tomí Bastard era en aquells moments el cònsol dels Estats Units a les Illes i recorda aquella data com una de les més intenses i complicades de la seva carrera. Una dècada després, les imatges de l'11S segueixen impactant a tothom. També la que llavors era la màxima autoritat dels Estats Units a Balears, el cònsol Tomí Bastard. Aquell dia, el seu telèfon es col·lapsa. Queda ben tocat, però després va haver de reaccionar contestant els telèfons, va posar un secretari i van posar un altre telèfon extra. Bastard recorda el terror que es va desencadenar i ho exemplifica amb el cas d'un matrimoni nord-americà que era de vacances a Mallorca. Varen agafar una por tan grossa dels avions que no volgueren volar i no tornaren mai. Aquell atemptat va canviar el món, sobretot pel que fa a les mesures de seguretat. Dues guerres després i els macroatemptats de Madrid i Londres, tothom es pregunta si realment el món és més segur ara. No que el món estigui més segur, no és el concepte, però crec que estem més segurs en general que antes. No vol dir que sense seguretat no passarà res, sinó, però que tu m'has demanat ahorrar vides, sí. Bastard assegura que l'11S va reescriure les regles del joc. Aprova qualsevol acció que debiliti els islamistes. Terroristes són gent anormal, perquè són persones humanes tots, però són gent que tenen la ment per la raó que sigui un pot d'obligada. Així que m'ho ha tocat viure. Per tant, qualsevol guerra, qualsevol ajuda, qualsevol tecnologia per anar contra els terroristes, ja la prou. Diuen que el temps ho cura tot, però 10 anys després, la ferida de l'11S encara sagna.